Gaspar Hernández, escriptor, crític literari i periodista. Actualment present i dirigeix el programa L'Ofici de Viure, a Catalunya Ràdio i a TV3. Ha col·laborat en diferents mitjans, com ara El Periódico i El Punt Avui. Autor de diferents novel·les i assajos periodístics, guanyador del Premi Josep Pla amb el Silenci a l'any 2009 i també Premi Ciutat de Barcelona pel mateix programa, L'Ofici de Viure. Bon dia, Gaspar. Molt bon dia, Manel. Com estem? Molt bé, encantat de ser amb vosaltres xerrant una estona. Gràcies. Gaspar, en només 11 anys vas començar a locutar a l'emissora del teu poble, a la Vall d'en Bas. I uns quants anys més tard et converteixes en una de les veus més conegudes de Catalunya Ràdio. Com ha estat aquesta trajectòria? Perquè això és un gran poble, eh? Jo vaig ser un nen precoç, efectivament, i vist retrospectivament, clar, dius, si intentes donar-hi un sentit en aquesta trajectòria, penso, bé, vaig començar als 11 anys a fer ràdio, ho feia molt malament, jo volia presentar notícies i no em deixaven, i em deixaven només fer de disc jockey, ho feia molt malament, la veritat. Però una cosa vaig fer bé, que era seguir el camí de l'alegria, o sigui, seguir allò que em proporcionava alegria. I aquest nord no m'ha abandonat mai. A l'hora d'escollir una vocació, de continuar, no només una trajectòria, no? Sinó una relació, etc., jo crec que hem de seguir el camí de l'alegria. I això, he fet moltes coses malament, però aquesta la vaig fer bé. Després vaig passar a Radio Lot, vaig passar el diari El Punt Avui, a Catalunya Ràdio fent programes de política, informació, tertúlies polítiques, i després hi va haver un canvi en tota la meva trajectòria, que va ser a partir del qual vaig començar a fer L'Ofici de Viure. Em vaig preguntar fins a quin punt els mitjans de comunicació estàvem millorant la societat realment. Els mitjans són imprescindibles per fer de contrapoder econòmic i polític, entre altres coses, però fins a quin punt els mitjans de comunicació, em vaig preguntar, no estem reproduint una realitat que, com va dir Jiddu Krishnamurti, que va ser un gran mestre espiritual del segle passat, pertany a una societat que, ell deia, està malalta. Ell deia, no és sa estar adaptat a una societat profundament malalta. Bé, això ho deia ell. No m'agrada a mi tampoc pensar que la societat en general està malalta, però sí que vaig pensar, bé, podem fer més coses als mitjans de comunicació per intentar que es visqui amb més benestar psicològic i emocional. Si ho podem fer i podem realment millorar la societat, doncs va, apunta-t'hi tu des de dins, intenta tu des de dins fer el canvi. Gaspar, L'Ofici de Viure s'ha consolidat com un referent de divulgació psicològica, on es parla de molts temes, però es parla de creixement, benestar personal, a vegades parles de la por, del dolor, ara últimament del resistiré a la resiliència. Dintre el context actual, com ho defineixes, L'Ofici de Viure? Com un programa que dona eines per tenir, de moment d'entrada, per no viure amb tanta ansietat, ni angoixa, ni por, ni estrès, aquesta, la situació que ens ha tocat viure i que hem de transitar. Nosaltres hem donat, com molt bé dius, Manel, eines, sobretot en aquests quatre especials que vam fer de L'Ofici de Sobreviure per TV3, que es poden trobar a tv3.cat, per viure aquesta pandèmia amb totes les conseqüències psicològiques i emocionals que està tenint, molt dures, deixant de banda, evidentment, tota la resta de conseqüències. Però si estem estressats o estressades, o angoixats o angoixades, és evident que no ho viurem millor. Aleshores, què està a les nostres mans? No? Què podem fer? Fins a quin punt som responsables, entre cometes, del nostre estat d'ànim? No? Fins a quin punt podem contribuir des dels mitjans de comunicació a donar algunes eines perquè la població ho visqui tot amb responsabilitat, això sí, responsabilitat social, responsabilitat individual, responsabilitat col·lectiva, però sense por. En un dels teus programes deies, pensem com mengem. Tu creus que l'alimentació influeix en la manera de ser i comportar-nos? La nostra alimentació influeix moltíssim en el nostre estat d'ànim i en el nostre sistema nerviós també, i tots ho hem constatat i ho constatem cada dia. Ara bé, no som només
crec el que mengem. Som també i sobretot el que pensem. Què es fa? Som mediterranis. Som de costums i tradicions, som de vida social, de bars, de carrer, de restaurants, de trobades familiars. Penses que a partir d'ara, d'aquesta situació, això ens canviarà? És a dir, això, el fet de quedar per fer un cafè com a excusa, tu creus que seguirà? Bé, ara tots sabem que no, però crec que després sí. O sigui, jo crec que ho recuperarem, evidentment, crec que no, que no, que no, que no perdrem aquest tarannà. No? Entre altres coses, és bàsic. De fet, hi ha estudis molt interessants d'universitats com la de Harvard que demostren que el màxim nivell de felicitat que podem assolir té a veure sempre amb les relacions socials, amb els altres, amb el contacte humà. Som éssers socials i necessitem tot el que has explicat, Manel. Per tant, no ho perdrem. Ara crec que hi haurà un canvi qualitatiu, en el sentit que les nostres relacions seran més autèntiques. Això espero i desitjo i crec que pot anar per aquí, no? Gaspar, és molt interessant el que estàs dient, perquè inclús a nivell personal jo ho veig. Hi ha un relaxament, no? Recordo, doncs, els nens extraescolars, sortides amb la teva parella, combinar un ritme diari, doncs, que dius, ostres, potser val la pena aquest ritme, i ara veig que, ostres, tot és una mica més pausat, no? I tenim més temps de tot, i sobretot el valor de la família. Jo mai havia vist la relació que hi ha en aquests moments d'unitat familiar amb els fills, amb la teva esposa, doncs, cosa que no, potser no ho sabíem disfrutar abans, i ara ho sabem disfrutar. Jo crec que és una invitació a aquesta situació que per res del món hauríem desitjat ni desitgem, no? Però també és hi ha una invitació indirectament a viure amb més autenticitat, més des de l'essència, valorant les coses realment importants, no? I estic totalment d'acord amb tu, Manel, que tenim aquesta oportunitat de no centrar-nos tant en el fer, si, i ni en el tenir, sinó en el ser, en l'ésser, en majúscules. En el teu darrer llibre, La llibertat interior, parles dels obstacles que ens impedeixen de ser lliures. Quins són aquests obstacles? I què és per tu la llibertat interior? Parles molt de llibertat, però quina és aquesta llibertat interior? Doncs bé, sí, La llibertat interior ha estat, la veritat, un llibre sorpresa, perquè a causa del confinament vam haver de suspendre totes les presentacions, però en canvi el llibre es va començar a vendre. Ara ja va per la tercera edició, potser perquè valorem més que mai la llibertat interior, perquè moltes vegades és l'única que hem tingut, ja que no teníem llibertat exterior, no?, degut al confinament. La llibertat interior per mi és una experiència intransferible, i la llibertat interior té molt a veure, en primer lloc, amb deixar de ser esclaus del que pensem, del nostre pensament, no?, que sempre ens fa la guitza, perquè podem ser feliços ara mateix, però o estar en un lloc paradisíac, però que, en canvi, la nostra ment racional, la nostra locuta de ràdio, com jo l'anomeno, ens vagi fent la guitza pensant en el futur, amb la por, en què passarà amb la feina, amb si podré pagar el lloguer. Llavors, si ens projectem molt en el futur, no tenim llibertat interior, no podem viure en plenitud. I, per tant, la llibertat interior, explico quines són les eines per mi per viure des del moment present, que és on es troba la llibertat interior. I després un altre element molt important és deixar de buscar la felicitat fora, no? Perquè el de fora, sempre circumstàncies, feines, família, situació social, política, etc., sempre canvia. El gran psicòleg català amb el qual m'he basat per fer bona part de la llibertat interior, que va ser Antoni Blai Fontcuberta, deia, home, millor que la felicitat la sustentem en alguna cosa més sòlida que no pas en l'exterior, perquè l'exterior sempre canvia i el que avui ens fa feliços demà ja no hi serà i ens provocarà infelicitat, sigui el que sigui. Per tant, la llibertat interior és mirar cap endins i des d'aquest nucli dur del nostre ésser buscar la plenitud, no? No buscar-la al de fora. Viure, ofici, llibertat, pensar, menjar i beure. Per cert, Gaspar, en tu t'agrada el cafè? Pregunta obligada, eh? Sí. Home, sí, sí. Més que res hem parlat de menjar, però no hem parlat de beure. M'agrada molt el cafè. Jo, el cafè i la xocolata no hi puc renunciar, eh? I el cafè de bon matí, sí, el valoro moltíssim,
Més endavant, al cap del dia, després ja, doncs quan han passat unes hores, ja el te és la meva beguda o les infusions, però el cafè de bon matí, sí, per mi és insubstituïble i quan no l'he pogut tenir l'he trobat molt a faltar. O sigui que sí, sí, el cafè obligat. Ens podries dir alguna cosa o donar-nos algun consell per poder estar una miqueta més tranquil·lets en aquests moments de, o aquesta època que ens toca viure ara, circumstancialment? Jo recomanaria, a la mesura del possible, no projectar-nos molt en el futur. O sigui, anar cap molt cap al futur ens angoixa, perquè és directament és una autopista cap a l'ansietat. Aleshores, fer el que estigui a les nostres mans ara, sempre que veiem que la ment se'ns en va en plans de futur, que evidentment hi han de ser sempre una mica, però sempre que veiem que ja comença la preocupació, aquesta ment de mico que en deia, que en diuen els mestres budistes, aterrem, tornem al present, fem una mica d'esport, moviment físic, si podem meditar, meditem, si no, centrem-nos en els estímuls exteriors, mirem de passejar per la natura i estiguem atents al verd, al cant dels ocells, però mirem de tornar sempre al moment present, perquè la ment, quan deixem que es projecti molt i molt en el futur, directament ens provoca angoixa. Gaspar, moltes gràcies per aquestes reflexions, de veritat, ja que en els moments que es toca viure, reflexions com aquestes, consells, són els que necessitem. Realment agrair-te'l, de veritat. Moltes gràcies, Manel, i gràcies a vosaltres també per fer la feina ben feta. Enhorabona pels vostres cafès. Fins una altra. Una abraçada a tothom. Gràcies.